Estem travessant moments difícils i complicats i com a conseqüència de la crisi actual, molts dels nostres veïns i amics estan sent víctimes d'esta situació y sufrir desgraciadamente las seues consecuencias. Desde el Ayuntamiento seguiremos trabajando conjuntamente con la Generalitat, con la Administración estatal y seguir luchando por las personas dependientes y por todas aquellas familias que se encuentran en situación límite. Hem treballat i continuarem treballant per l'agricultura, ja que és el motor econòmic del nostre poble. Hemos trabajado y trabajaremos por los más necesitados, por aquellos que más duramente les ha tratado la vida. La formació i la educació són les bases fonamentals del present i el futur de la nostra societat. Seguiremos apostando por los talleres de formación laboral y apoyando a los más necesitados. La cultura és un dels nostres millors béns, és part de la nostra riquesa. Hem de continuar cuidant-la i treballant per ella. La joventut i la seva formació han de ser el motor del canvi. L'esport, les festes i la cultura són els elements més diferenciadors del nostre patrimoni. Promocionar nous jaciments d'ocupació. Hem d'apostar per la nostra joventut. Ells són el punt clau del nostre projecte. Incentivar els nous emprenedors. Hem posat en marxa un nou projecte adaptat als nous reptes que la societat olivera es demanda, dirigit a totes i cadascuna de les persones que vivim a Oliva. Un projecte per l'ocupació i la nova economia i que persegueix com a objectius aconseguir una ciutat sostenible, cohesionada socialment, més pròxima, dinàmica i, per tant, més acollidora. Hem de continuar impulsant les festes de la nostra localitat, que si bé han tingut un creixement molt important en aquests últims anys, però hem de continuar treballant per elles. El centre polivalent és la infraestructura que recollirà totes les activitats del poble d'Oliva, amb una capacitat de 1.400 persones i es podran fer events de gran rellevància a la nostra ciutat. L'esport és un dels nostres baluards. Els nostres esportistes necessiten la nostra aposta i el nostre esforç. Després de 50 anys de reivindicacions, per fi la Rambla Gallinera s'ha fet una realitat. En un cost de més de 40 milions d'euros, no se veurà pràcticament totes les inundacions que s'han patit fins ara. Oliva té moltes possibilitats no explotades i per damunt de tot el millor que té són les persones que vivim ací. El nostre compromís és el de situar a ciutadans en el centre de l'acció política resolent les seues demandes quotidianes. Hem impulsat i impulsarem totes les mesures que estaven i estan al nostre abast per dinamitzar totes les activitats relacionades amb el teixit associatiu. La participació ciutadana, les associacions i la gent gran són l'eix vertebrador de la nostra societat, del nostre municipi. La gent d'Oliva és el més important per al nostre projecte. Hem d'aconseguir que Oliva sigui un projecte de convivència col·lectiva, d'enteniment diari i de responsabilitat compartida. Per això, des de la modèstia, la humilitat, la sinceritat i amb molta il·lusió i ganes de seguir lluitant per la nostra ciutat, volem comptar amb tu. Tots junts podem i entre tots ho aconseguirem. Tots junts podem